Avui tens poders i l'endemà, de sobte, t'assabentes que no pots aprovar una operació. Comissions Obreres van posar a manifest aquest fet davant la direcció, ja que hi havia una gran incertesa. Finalment, sembla que les coses comencen a aclarir-se. Els directors territorials i delegats generals són els responsables d'assignar les facultats de risc i és la direcció de riscos qui pot retirar-les, prèvia comunicació a DG i DT. El delegat general ho haurà de comunicar a l'empleat o empleada amb un termini màxim de 30 dies naturals. La restitució de les facultats de risc la podrà demanar el DG a partir dels 12 mesos. Recordem als empleats i empleades que quan es retira el nivell o les facultats no es pot realitzar cap operació d'actiu de les previstes a la norma 204 i cal remetre-les al nivell superior. L'1 de juliol de 2011 passa a ser a les nostres agendes una data històrica, l'inici de l'activitat financera a través de CaixaBank. Només amb la gestió activa de comissions obreres en els òrgans de govern de la Caixa hem garantit els llocs de treball i la continuïtat d'unes condicions laborals i socials de primer nivell. També s'ha establert que siguin els òrgans de govern de la Caixa els qui regeixin l'estratègia de CaixaBank, que no oblidem és un banc instrumental i no a l'inrevés. Amb el canvi a CaixaBank, un dels requeriments de comissions obreres era la participació de la plantilla en l'accionariat. Confirmem que s'obsequiarà amb 500 accions uns 2.500 euros, que estaran disponibles el proper 19 de juliol a l'expedient de valors. Recordeu que l'entrega gratuïta d'accions de CaixaBank no constitueix retribució en espècie, sempre quan es mantinguin durant almenys 3 anys, excepte a les diputacions forals.